Avui, 25 de novembre, ens convoquem per reivindicar el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència de Gènere, de totes les formes de violència masclista. Les violències sexuals són les més ocasionades, les més invisibilitzades i les més naturalitzades. Tot això fa que les violències sexuals, un component central del patriarcat, no tenen a veure amb el sexe, sinó amb el poder d'humiliar, de dominar, de disciplinar, de generar por i de restringir la llibertat de les nenes, dels adolescents i les dones. El poder de crear l'expectativa social que els homes han de prendre la iniciativa en el sexe i no aturar-se fins a rebre una negativa directa. Fins i tot el poder d'ignorar una negativa o de traspassar els límits amb una insistència. També el poder de produir un sentiment de vergonya per haver patit una agressió sexual. El poder de responsabilitzar i culpabilitzar les víctimes i els supervivents de com anava vestida, de què havia consumit, en quin lloc estava, amb què anava. En lloc d'ensenyar l'agressor com a únic responsable, el poder de posar en dubte la intenció de les denúncies i de manera que el poder de crear un imaginari en què les agressions les comet un desconegut a l'espai públic amb un perfil psicòpata o depravat. Malgrat que la major part de les agressions, especialment aquelles més greus, ocorren en espais considerats privats, i els agressors més habituals no tenen un perfil concret. Les cometen amics, parelles, companys d'estudi o de feina, veïns, familiars o referents propers. En els moments feministes d'arreu del món s'han rebel·lat contra aquest poder patriarcal. Han assenyalat les causes i les conseqüències de les violències sexuals i n'han identificat en tots els àmbits en què ocorren. Familiar, de parella, social o comunitari, laboral, educatiu o polític. També han denunciat la cultura de la violació que normalitza i accepta la violència sexual envers les dones i han generat una onada de sororitat per reconèixer la veu de les dones que denuncien i acompanyar-les en tot moment. Els feminismes han impulsat a posar el consentiment al centre. La llibertat sexual inclou practicar sexe tan sovint com es vulgui i amb qui es vulgui, així com rebutjar fer-ho. Això envolta tota la societat i especialment als homes perquè es desapareguin dels estereotipis dels rols de gènere en què els socialitza el patriarcat, perquè aprenguin a identificar en ells mateixos i en el seu nom entorn d'amistats, familiars i companys de feina o d'oci, totes aquelles actituds i conductes que banalitzen o directament constitueixen violència sexual. Almacelles, violència no. El 25 de novembre ens apleguem internacionalment per denunciar les violències masclistes i reivindicar la força de les dones, lesbianes i trans. Aquesta és una revolta feminista, és la revolta permanent per desmuntar i desconstruir el sistema heteropatriarcal davant les violències masclistes. Juntes, per fer front comú a les diverses formes i expressions de les violències masclistes, els assassinats i violències tant en l'àmbit de la parella i exparella com altres àmbits. Diverses, som feministes de totes les edats i som lesbianes, trans, bisexuals, intersexuals, queer, asexuals, no binàries i heterosexuals. Vives, volem transitar per espais i territoris sense por. Volem una societat on no tingui lloc les violències masclistes. Ens hi va la vida. Lliures, aquest 25N, les feministes continuem amb l'objectiu d'enderrocar el sistema heteropatriarcal per tal de construir una societat on visquem en llibertat, sense violències masclistes i amb vides dignes. M'agradaria acabar, ja han marxat, però sí que no anem a llegir el manifest de l'Ajuntament i jo vaig demanar que sí. Vaig demanar que sí perquè estem dues generacions. És una lluita compartida, és una lluita compartida entre la gent jove i la gent que són més gran. 50, 60, 40, 70, 20, 30. Som totes i som tots, perquè aquesta lluita es guanya ajuntant-nos tota la societat. Gràcies. Yeah.